Bueno, ja hem pujat una miqueta, eh? Ara són... Quina hora és? Les 6:28. Les 6:28. Ara ja hem fet un bon tros, ara aquí la gent està pujant. Hem fet la primera parada. Estem al campament base. Estem al, sí, al primer campament, hem fet una paradeta per veure. Ara dono la volta. Aquí el campament base i el campament primer. I llavors ara hem d'anar cap allà dalt de tot. Aquí ja hi ha tota la gent. Bueno, ara ja hem pujat una miqueta més, són quasi 7:45. La veritat és que ara portem ja bastant, bastant fet, eh? Ara ha sortit el sol, fa un dia esplèndid. Nosaltres també caminem molt. Dia esplèndid, i es veuen tots els pics de les muntanyes, que ara comencem a anar cap als 3.000 metres. I llavors aquí tenim la primera visió de la Neto. Reportatge Pere Sala. Aquí tota la trup i a darrere la Neto, que avui sí que venim a per tu, xaval. Hem arribat al Portelló Superior. Portelló Superior és el pas des de la muntanya que hem pujat, des del refugi, diguem-ne, i dona pas al glaciar. Que llavors ara veurem, tot això és el que hem pujat. Des d'allà baix, bueno, no es veu massa, eh? I és un espectacle avui perquè es veu preciós això d'aquí. Estem molt, estem sobre els 2.900 metres, que ens en queda uns 600 i pico per pujar. Llavors hem fet totes aquestes pujades d'aquí, no es veu gaire bé, però és molta pujada. I hem fet aquesta cresta, que és la cresta del Portelló, que hi ha, a l'altre costat hi ha una vertent molt forta, i llavors això que us ensenyo ara, que veu aquesta cresta d'aquí, i aquest pas, que això n'hi diuen el pas del Portelló. I llavors ara, com que m'he donat la volta, ara això es dona pas al glaciar, que el glaciar ja es pot veure, ara pujarem per aquí, i el glaciar és allà. Bueno, ara tiraré una miqueta endavant, si no em foto una hòstia. He tirat una miqueta més. Llavors aquí el Carlos, que fa escalada, el Toni, que s'espera, com que és més jove, ell va el fent passar davant. Bé, llavors des d'aquí ja es veu la pedrera, i llavors aquí dalt, ja, això és el glaciar. Llavors ara aquí hem d'agafar un caminet que ens ha de portar allà dalt, allò és la Neto. Hem d'anar fins allà dalt de tot. Sembla a prop, però encara hi ha un bon tros. Bueno, ara d'aquí un ratet potser pararem a esmorzar. Veus, encara... Ara fico fum, encara és bastant allunyet. Ara baixarem per aquí i anirem... Ara ja ens anem cap allà al glaciar. Llavors ara donaré la volta, perquè veieu, me ficaré d'esquena al... Aquesta és l'altra part de la muntanya. Ara me ficaré d'esquena al Portelló Superior, que és molt guapo. Aquest és el pas que hem fet ara, per aquí on estava filmant, és el Portelló Superior. Un pas quasi exclusiu per vindre d'una muntanya a l'altra. Vale? Llavors ja ho veieu. Ara hi ha una vista impressionant des d'aquí. Impressionant. Bueno. I aquest és el glaciar una altra vegada. Aquí el Carlos una mica cansat, sol una mica, eh? Però content avui. Hòstia. Feia un contrallum, Carlos, en aquests xulos. Pere, ets un crac de la filmadora. Crata, crac. I aquí el Toni, que té una miqueta de calor. Hem afluixat una mica el ritme, perquè no mos aguanta els veteranos. Hòstia, que... és mentira. Ja ho veieu, els veteranos davant i el Toni darrere, fa el que pot.
I aquí el portilló superior. Que mos ha costat trobar-la, eh? Me cago en dir... Bueno... I aquí... Ara faig un canvi de sentit ràpid. Aquest sóc jo, que també he vingut. Darrere la Neto. Aquest sóc jo. Me filmo jo mateix, ja que ningú em filme, me filmo jo mateix. Gràcies. Agafes una ampolla d'aigua, eh? Sí. I quan estàs a darrere la Neto... Bueno, ara hem pujat una miqueta més. He fet una paradeta, que m'he tret la jaqueta, que estic suant. Sí. El Toni també. Ja farem un primer plano del Toni, que està suant també. Com és? De la pressió. Ah, sí? Diuen, bueno, això és el que... Posava un foret allà a internet, això. Mira. Hi ha un foret allí. I ara venim des d'allà baix, d'aquella cresta d'allà, i ara hem fet tot això. Hi ha una miqueta de neu aquí, però la veritat és que n'hi ha molt poqueta de neu. Ja hem pujat tota aquesta pedrera fins a arribar al glaciar. A veure quan arribem al glaciar. Bueno, ara ja hem parat a esmorzar, i la Neto el tenim allà, cada vegada més a prop, però bueno, sembla que no, falta molt rato encara. Ara estem al mig del glaciar. Hi ha molta neu, hi ha trossos gelada. Com que som tan flamencs nosaltres, sense crampons, sense piolets, sense res, bueno, arribarem igual, eh? Toni i el Carlos aquí, cansats. I estem ja al tram, ara sí que és el tram final, hem arribat al pas de Mom. Hem fet tot això. 652, no? 629. Aquí el Toni. Aquí el Carlos. I a darrere el famós pas de Mahoma, que ara la gent està passant. Ara mos esperarem i passarem nosaltres. Callejo, vamos. Bueno, ara sí que podem dir, nois, que han passat el pas de Mahoma. La veritat és que fa cagar bastant. Jo m'he cagat una mica, eh? Les coses com siguen. Vosaltres no, no, hòstia. I aquí hi ha la famosa creu, que ara l'anirem a tocar. Bueno, tiro una mica enrere, us ensenyaré el pas de Mahoma. El que passa és que no es veurà, des d'aquí no es veu. Ara sí que són... tres quartons, em sembla que són, no? Més o menys. Podem dir que hem coronat la Neto. Ha costat dies, suor i de tot, però bueno, al final ho hem aconseguit. Aquesta és la vista d'una vall on hi ha les pistes de Cerler. Ara dono la volta, aquí al glaciar de la Neto. Aquí tenim la creu, el Toni, el Carlos, que està per allà darrere, no es veu. Carlos, treu-lo cap. Ei, company! I llavors, cap allí, hi ha l'altre vall, que allò és part francesa. I llavors, si giro una mica, cap aquí veuríem el que és la part de Viella, Vall d'Aran i tota aquella zona. Home, ara estem passant pel pas de Mahoma, és una mica complicat, eh? Sembla molt fàcil, vist des de la tele. El pior és que va vigilant molt, perquè és una cosa perillosa. Vols filmar el més endavant? Baixem aquest tros i el filmes més endavant. No, Toni? Vale. Així no, Pere. Vols dir? Sempre d'esquena. Que m'agafarà el rampe. Bé, deixa'm aquí, si vols que filmo jo ara, Carlos. Bueno, ara em toca filmar a mi. Hòstia, espera que caic. Aquí hi ha el Carlos i el Toni, que ara han passat per un lloc un pelet complicadillo. A poc a poc i bona lletra. Thank you.
clavar-lo. Bueno, aquí el descanso de un guerrero. Espera, que ensenyo el tall. A veure, ferida de guerra del Toni. Uf, avui. Avui poca cosa en aquesta mà, Toni. I ara acabem de baixar com a jabatos aquest tros que es veu així. Bueno, és que no el veig gaire bé ara, però això és gel. Bueno, ara està desgelant, però fa por, de veritat, és vidre. El Toni s'ha tallat, jo m'he tallat una mica, el Carlos no, perquè és molt valent. Però és tot aquest glaciar. Ha estat de sort. El Carlos no pot aguantar. I la Neto, venim d'allà dalt. Tot allà dalt. Tot allà dalt. Bueno, ara hem baixat tot el rocòdrom aquest des de dalt de la Neto, entre neu i roques. Bueno, unes quantes. Ara el paisatge aquí ja comença a canviar, se sent l'aigua. Hi ha un riuet amb una aigua boníssima, clara, del desgel del Laneto, bueno, del glaciar de Laneto. Llavors ara dono mitja volta i tot aquest rocòdrom d'aquí, tot això d'aquí, fins allà dalt, hem fet. Ara no es veu Laneto, però d'aquest lloc ho veu. Hem fet una altra parada, perquè hi ha un lloc aquí que és molt bonic. Llavors ara hem tirat quatre fotos i aquesta aigua que ve des de dalt de tot del glaciar es converteix en una cascada guapíssima. Que guapa. I ara ens hem assentat aquí a tirar les fotos a la cascada, però allí darrere, al cap del Toni, se veu la Neto. Espectacular. Està fet un cap, noi. Vinga, va. Quasi estem a baix, això és el pla dels aigualluts, i ara ens hem de mullar una mica, diuen, a veure si podem saltar. Carlos! Que bé! Bueno, ara hi ha aquest riuet que és molt guapo, dona una mitja volta, i llavors primer que tot ensenyaré la cascada aquesta, que és molt guapa. És allà on ens han fet les fotos. I després ensenyaré la Neto, que des d'aquí te'n dones compte i li dones més valor al que has fet, perquè està molt, molt lluny. Encara es veu gent pujant i baixant. Però realment, ara que fico el fum, és molt lluny, de veritat, eh? És d'orillo, d'orillo. I aquesta ja és la zona més tranquil·la, que és una zona preciosa, ja hi ha pins, això ja és més normal, diguem-ne. Vinga, doncs, acabo de donar la volta. Fira, estàs molt cansat? Hola, perfecte. Tornaria cap a casa. Molt bé.